pel parc és molt important aquesta espècie. A més, quan estem parlant d'espècies com la tortuga, que han desaparegut, al segle XIX pràcticament no en quedava cap, els incendis han fet doncs, que encara li sigui molt més difícil les poques que podien estar, doncs un projecte com aquest que es va engegar als anys 90 i que encara el 2017 doncs, encara estem fent aquesta reintroducció és importantíssim. Hem d'entendre de totes maneres que és una espècie salvatge i això no em cansaré de repetir-ho. És una espècie salvatge i l'hem d'entendre com una espècie que està en el nostre territori. No és una espècie que estava als jardins i l'hem deixat anar, sinó que és una espècie salvatge. I llavors el que sí que recomanaria és que la gent que pugui trobar, que pugui veure una tortuga, que l'observi, que li faci fotografies, però en cap moment que l'agafi, perquè si l'agafa, doncs l'únic que fem és disminuir aquesta població del parc, a més, que és il·legal. Vull dir, és una espècie protegida i com a tal té una sanció en cas d'agafar una persona que té una tortuga.